bona ahir a l'entrada. Però vaja, ràpid. Vinga, dintre, vinga. Apa, vine a esmorzar, vaja. Totes. Són els mascles. I aquestes són les femelles que ja han menjat abans, perquè ara cada dia trec un dia els mascles i els altres les femelles. Així tinc temps. I ara ens ho hem de muntar. Un dia un i un dia l'altre. I ja està. Veieu? 14 graus, fa fresqueta, ha començat a ploure. Fantàstic. Però 86% d'humitat. Això al llarg del dia es ficarà en 90, si plou, 99%, 95%. I què passa quan hi ha tanta humitat? Doncs quan hi ha tanta humitat, no sé si s'aprecia, els excrements es fan aquosos. No diarrea, però sí aquosos. Veus? Aquests es fan molt bé, aquest tal, aquest ja comencen a ser una mica més tous, veus? I aquest molt tous. Això és molt per la humitat, Molt a veure, almenys a casa meva. Apa, adeu.